a tots els pobles, a totes les ciutats de Catalunya. Aquesta tarda s'està promovent la lectura del manifest Catalunya en estat de setge. El govern legítim de Catalunya va sorgir després de la celebració de les eleccions del passat 27 de setembre del 2015. Uns comicis que van registrar la major participació de la història, amb més del 70% de votants, i que van donar una majoria parlamentària independentista compromesa i amb el mandat expressat pels seus votants de culminar de manera democràtica el procés sobiranista. Catalunya viu, doncs, un moment crucial per al seu futur polític i social, per al nostre futur polític i social. Les operacions de la Guàrdia Civil d'aquests darrers dies, escorcollant impremtes, magatzems, mitjans de comunicació privats, empreses de correu postal i la Fiscalia cridant a declarar més de 700 alcaldes i alcaldesses catalans, han culminat avui creuant una línia que mai haurien d'haver creuat, entrant impunement en seus oficials del govern de la Generalitat i detenint treballadors públics i alts càrrecs. Avui, doncs, no és un dia normal. Pels demòcrates no és un dia normal. Avui és un dia trist per la democràcia. És un dia on veiem un estat espanyol decadent. El govern de l'estat espanyol, sense cap empara legal, ha suspès de facto l'autonomia de Catalunya amb l'únic objectiu d'intentar aturar el referèndum convocat pel proper 1 d'octubre, amb l'excusa de no permetre que la ciutadania catalana es pugui expressar a les urnes. Han decidit utilitzar qualsevol mitjà per instal·lar un estat de por i de setge, una por que els catalans i catalanes ja fa temps que hem abandonat per substituir-la per fermesa, per serenitat i per compromís. No ens espantaran. Drets fonamentals com la llibertat d'expressió, per un govern estatal que no dubta en fer servir tot el seu aparell per fer callar els catalans i catalanes. Davant d'aquests atacs directes i contundents, els veïns i veïnes dels nostres pobles, els veïns i veïnes de Sant Cugat, condemnem i rebutgem l'actitud del govern espanyol i diem ben alt que no deixarem de reivindicar les urnes i el nostre dret a decidir lliurement el nostre futur polític, que sortirem al carrer per deixar clar que no ens arronsarem i que la Unió Europea i la comunitat internacional no poden mirar cap a una altra banda, i a ells els interpel·lem. El que està vivint Catalunya no ho està vivint cap estat europeu. Nosaltres defensem la democràcia i ho fem de forma pacífica i cívica. Ha arribat el moment. Serens i tranquils, però ferms i decidits, no acceptarem el retorn a èpoques passades. És el moment d'implicar-se, de sortir al carrer, de sumar clavells, somriures, cartells, pancartes plens d'alegria i d'esperança. Ha arribat l'hora. Davant de cada amenaça, els oferirem fermesa, els oferirem un somriure. Davant de cada atac, els oferirem cançons i resistència pacífica, perquè la nostra determinació està en el vot que dipositarem cada un de nosaltres el proper dia 1 d'octubre. La nostra força està en defensar avui allò que els d'ahir no van poder i que els de demà ens agrairan eternament. Vam començar votant i acabarem votant. Gràcies a tots!